Que recollirem el guant que ens vas llançar ahir a través de Twitter quan vas dir-nos exactament això. Diu, atès que no hi ha ni un tertulià que defensi una TV3 íntegrament en català, perquè tots coincideixen que els que ho reclamem som com a mínim purs, com diu Iu Forn, demano al programa que demà rescati aquest debat perquè hi ha una visió invisibilitzada. Doncs no hi haurà aquesta invisibilització. No esperava una altra cosa. Clar que no, en parlarem àmpliament d'aquí a uns minuts. Ara sí que podem connectar amb el Parlament de Catalunya. Encara no tenim en Jordi Eroles a punt. Doncs quan tinguem so, connectarem amb en Jordi Eroles. Si vols, Pilar, pots explicar una mica als espectadors el que vas viure ahir, perquè tu a les xarxes has estat molt activa. Fem una mica de prèvia i després entrem, si et sembla, en matèria a l'espera de poder anar al Parlament de Catalunya. Som-hi. Bueno, doncs com a prèvia podem, resumir dues visions, que és les que s'han estat debatent, que és quina és la responsabilitat social de TV3, no? Si ens remetem als principis fundacionals de TV3, són fer del català una llengua d'ús útil, fins i tot en la ficció, no? O sigui, normalitzar la llengua catalana. Aleshores, si tu el que fas és deixar un espai a una altra llengua que té el monopoli de tota la resta de mitjans, no només no aconsegueixes això, sinó que et fas molt poc atractiu. És a dir, com pots demostrar davant dels castellanoparlants que la teva llengua és atractiva si tu mateix hi renuncies? Això és una part pel que fa a la llengua. Podem discutir, que no hauríem de discutir-ho, però podem discutir si aquest no ha de ser més el paper de TV3. Aleshores, si a mi em vingués... Ara t'estem veient, deixa'm explicar als espectadors que t'estaven veient per partida doble i és que havies penjat un vídeo explicant la teva visió del fer. No em vaig poder aguantar. Clar que sí? Molt bé. Però avui tenim aquí la Pilar Carresoles, viu en directe i per tant... No, i a més, vull dir, el vídeo ho ha explicat d'una forma, però a part no pots explicar-ho tot i sobretot m'agradaria remarcar aquesta doble visió, no? Primer, la visió de normalitzar el català, que és el que ha sigut durant molts anys, quan, com deia el Vicent Sanchis, hi ha hagut diners per crear una producció pròpia. Si no hi ha diners per això, parlem-ne. Parlem-ne, portem-ho al Parlament, diem si hi ha prou diners, si no s'estan invertint bé els diners, etcètera. Això ha de ser un debat. És a dir, si no es pot, per què no es pot? Si no ha de ser això, debatem-ho, perquè a mi em fa l'efecte, si em vingués demà algú a l'oficina i em digués tinc una llicència per crear una televisió generalista on hi haurà un gran pes de la llengua castellana o hi ha una mica de pes de llengua castellana, un 20, un 10, un 15, i li diré igual tens massa competència, igual no te n'en surts. Aleshores, serà en aquest moment en el qual TV3 deixarà de tenir la utilitat que té. I després, si voleu, podem parlar sobre el debat de fons, que és què estan fent els polítics amb la política lingüística de Catalunya. Què estan fent? Doncs, a veure, la política lingüística, les competències, poder investir un president que és el teu preferit a la cambra catalana, inversions, tantes etcèteres, són una arma dels polítics per generar un capital polític d'una manera que no tenen cap altra manera de generar aquest capital polític. És a dir, durant molts anys se'ns ha inoculat que no tenim dret a aspirar a idees genuïnes i pures com una televisió, una televisió en el nostre idioma. Tenim tota la resta de televisions en tot tipus d'idiomes. No podem tenir una televisió en el nostre idioma com qualsevol país. No podem investir un president com a qualsevol país. No podem fer les inversions que volem com a qualsevol país. No podem fer una política, tenir un judici just com a qualsevol país. És a dir, se'ns està dient que fer això o som massa febles per arribar a aquest punt o som massa purs, com estàvem dient ahir, som massa talibans, som massa tòxics. Si ens fixem en el discurs de Carrizosa en el Parlament, deia està predominant una visió talibán de la llengua catalana. Tu canvies talibán per pur, per tòxic, per hiperventilat i tots els partits tenen el mateix discurs. Fins i tot Junts per Catalunya, perquè la consellera Budó està dient això TV3 ja s'apanyarà, tenen les audiències que tenen. Bueno, si ens hem de fixar en les audiències, no sé, emetem Gran Hermano, emetem La Isla de los Famosos... Vull dir, és a dir, aquí hi ha una responsabilitat social a la qual apel·laríem si hi hagués qualsevol tipus de conflicte, de discriminació pel que fa raça, pel que fa gènere, pel que fa... Sembla que la llengua mai és un motiu de conflicte. I això és el que fan els països normals. No dic més, no dic tenir més que els països normals. Els països normals poden fer tot això. Doncs a nosaltres se'ns ha inculcat que no som prou forts per defensar això, excepte a l'1 d'octubre. A l'1 d'octubre va ser... O sigui, per què sempre apel·lo a això? Perquè a l'1 d'octubre vam protegir un espai genuí, no vam voler un 9-N,
no van voler estar a la cua dels col·legis esperant votar, com ens van dir els Jordis el dia 30 de setembre, que seria suficient. És a dir, serà un gran triomf si estem a la porta dels col·legis amb els vots esperant a votar. No, no va ser un gran triomf. El triomf va ser poder votar. Aleshores, en aquell moment no es va preocupar si era massa genuí, si teníem dret, si els països normals ho farien o no ho farien. I ara, i una última cosa, els polítics els hagués encantat, als independentistes, que no haguessin pogut votar perquè tenien l'excusa perfecta per després dir és que si haguéssim intentat resistir a la policia ens haguessin atonyinar. Perquè ara mateix és el que s'estan dient. És a dir, han anat més enllà i diuen bé, es van atonyinar, però si haguéssim fet la independència hagués estat molt, molt, molt pitjor. I ara sí, tornem a la polèmica de la qual n'havíem fet abans la prèvia amb la Pilar Carracelas, perquè encara cueja la polèmica al voltant de l'estrena de la sèrie bilingüe drama de TV3 dilluns a la nit. El debat de l'ús de la llengua a Televisió de Catalunya està més viu que mai. L'ús social de la llengua catalana comença per la televisió pública de Catalunya. Passes sent zàping i no saps si estàs veient una cadena estatal o una cadena catalana. El govern no està per controlar els continguts de televisió. TV3 nosaltres sempre hem dit que és una televisió pública lliure i, per tant, que el govern ni la controla ni decideix la programació. Bé, abans la Pilar Carracelas, en relació amb les piulades que havia fet en les últimes hores, ens ha fet una mica la prèvia del seu posicionament. Per tant, pels espectadors que s'acaben d'afegir, Pilar, en el teu cas, tu defenses que TV3, el seu plantejament ha de ser íntegrament en català? Com a totes les televisions públiques de tots els països del món. O sigui, és que no és una cosa rara. És a dir, des del moment en el qual un país té diverses llengües, unes televisions poden ser en unes en les altres, i com que no tenim un país com el Canadà, que té la CBC, que és en 2 idiomes, com no tenim un país com Suïssa, que té totes les televisions en tots els seus idiomes, doncs TV3 és una televisió que ha de ser íntegrament en català. Però a més per una cosa, en el moment en el qual necessites el castellà, jo no em fico amb els creadors de la sèrie, ells poden fer exactament el que els donin la gana. Quan necessitem, però això és revelador, quan necessitem el castellà per entendre unes expressions, una forma de veure del món, vol dir que amb el català encara no en tenim suficient com per igualar el castellà. És que no és una qüestió de ser més que el castellà, és com a mínim ser igual que el castellà. Aleshores, si necessitem això, ens hem de fer un plantejament. I perquè ho acceptem, torno a dir, és a dir, ara m'ha recordat el president Torra quan ha dit hem demanat al govern de Madrid que faci X. Ens estan recordant contínuament que som una merdeta, que no podem aspirar a demanar les coses que demanen els països normals. I quan algú no s'ho creu, han de situar-lo com una persona que és un dissident, etc. I això és ment de país ocupat. Tu te'n vas a qualsevol lloc del món i dius escolta'm, tinc un posicionament de màxim sobre aquest tema. I et diuen, doncs fes-lo, doncs intenta-ho. No, aquí em diuen, home, rebaixa'l, perquè així agradaràs als altres. Qui pot seduir el del davant si renuncia als seus plantejaments pels del davant? És que és una cosa absolutament de lògica. De tota manera, recordar també que aquesta és una sèrie que es veu per TV3 a través d'un intercanvi en Televisió Espanyola, que Televisió Espanyola pot veure Merlí, que aquesta sèrie també a través de les plataformes s'ha pogut veure i s'ha pogut sentir el català, diguem que a tot Espanya, i que s'emmarca en un moment de situació molt difícil econòmica, com explicava el director de TV3, per part de la cadena, i després de la pandèmia, en el moment en què les sèries que estaven agendades han hagut d'aturar els seus rodatges. Però el Josep Maria, en Carles, també volien dir la seva. Comencem, Carles. Sí, mira, jo crec que el català és una llengua que mereix una discriminació positiva encara ara. Molt més fa 20 anys, més fa 10 anys, i jo crec que en aquests moments encara el català mereix una discriminació positiva per part dels estaments oficials governants i amb capacitat política en el país. Govern central, govern autonòmic, municipals. Per què? Perquè només cal anar als cinemes i es veu i es continua veient que la immensa majoria de les pel·lícules i de les xarxes internacionals que belluguen el negoci cinematogràfic és en castellà. La publicitat es mou, l'altre dia ho parlava amb el meu amic Lluís Carrasco,
que és un dels millors publicistes del país, i em comentava això, que efectivament el castellà, bueno, l'anglès ja no ho dic, no? Però el castellà dintre de l'Estat continua sent, dintre de Catalunya encara, la llengua que vehicula el gran nombre del missatge publicitari privat, no parlo de l'institucional, etc. De tal forma que jo crec que el català és una llengua que en aquests moments encara mereix, i probablement durant un temps, una discriminació positiva a favor d'inversió, ajudes, etc. Dit això, TV3 és la televisió pública de Catalunya, de tots els catalans, fins i tot d'aquells catalans que a més se senten espanyols, o fins i tot d'aquells catalans que se senten molt més espanyols que catalans, però viuen i treballen, ho deia el president Pujol, a Catalunya. Hi ha una realitat antropològica, en termes d'antropologia cultural, que és evident, i és que hi ha un grau de bilingüisme que és el que hi ha, que és diferent al de fa 20 anys i segurament diferent al que tindrem d'aquí 20 anys, però és el reflexe d'una realitat que hi ha al país. I els mitjans de comunicació, com va fer la publicitat durant el maig del 68 i com és, diguem-ne, com ve marcat per la pròpia ciència de les teories de comunicació de masses, de la història de la comunicació de masses, sempre van com a reflexe del que hi ha a la societat, no creant una societat. Acabo de dir que crec que hi ha d'haver discriminació positiva respecte al català, no respecte a altres llengües, inclòs a l'anglès, per exemple, en aquest sentit. Però sí que és veritat que soni el castellà a TV3, que és la televisió que hi ha a Catalunya, que és la televisió en català de Catalunya, del poder públic català, que soni el castellà no hauria de ser un element, diguem-ne, que atenti contra el nostre sentiment patrio ni contra la nostra voluntat i la nostra essència catalana. Mira, fa molts anys, no sé si la Pilar és molt més jove que jo, i no sé si se'n recordarà, i si no jo t'ho recordaré en aquests moments, hi va haver un debat, hi havia un programa que era un programa molt exitós i molt afamat, que es deia La vida no així per aquesta casa, que dirigia el senyor Pujol i que em sembla que després va fer la Sílvia Coppolo, etc. No me'n recordo si era en època de la... No, compartien efectivament, escenari. Però no sé exactament l'any, no t'ho podria dir, però fa molts anys hi va haver un debat sobre delinqüència. I el programa era un debat amb experts i un debat amb molt públic. En el públic hi havia tot de delinqüents, de tota Calanya. Tots parlaven en castellà. I això és una merdeta. Això és una merdeta perquè no tots els delinqüents parlen castellà. I sentir un delinqüent parlar en castellà et estigmatitza com a normal que el delinqüent parli en castellà i no en un altre idioma aquells que són delinqüents. I de delinqüents que en parlen altres idiomes, inclòs el català, n'hi ha també. No dic molts, ni pocs, n'hi ha també. A les persones catalanes es parlen 45 idiomes, entre ells també el català. I en aquella foto, que és una foto de fa 30 anys, 25 anys, fa molts anys, ja va ser comentada. Jo recordo, jo començava amb això del periodisme, i recordo les plumes molt més avispades i molt més expertes que jo, que ja denunciaven, criticaven el fet de que en aquesta casa el que vull dir, Pilar, és que... O sigui, estàs dient que es treien delinqüents perquè parlaven en castellà? Pregunto. Perquè suposo que sabien parlar català o no. Vull dir, si no sabien... No sé, no els vaig preguntar. Sí que vaig veure el programa i sí recordo aquestes crítiques. Les crítiques que a mi em foten és que es relacioni l'idioma castellà amb immigració, amb delinqüents, amb gent desesperada, amb gent poc formada, amb gent marginal, que és el que en el rerefons rezuma, perdona aquesta paraula en castellà, però la meva ignorància em porta a no saber dir-la en català, rezuma un sentiment xenòfob respecte al missatge que està rebent. Però si és al revés, però si quan... No surt un senyor en castellà, no surt un catedràtic parlant en català, surt el delinqüent, surt el sud-americà, surt el d'allò, i també parla en català, alguns, pocs, molts, no ho sé, però és que precisament, o sigui, jo crec que estàs venint a la que estic dient, és a dir, si tu utilitzes el català com a llengua vehicular preferent, l'altre se sentirà convidat a parlar-lo si el sap. Si no el sap, podem discutir si tenim vies per aprendre el català suficient, si no tenim vies per aprendre el català. Però si algú li parla a una persona, sigui de quin tipus sigui, si en un programa sobre successos, sigui en qualsevol altre programa, si tu li parles català a l'altra persona, l'estàs convidant a parlar el català. I fins i tot, jo, i a mi se m'ha criticat molt per això, soc partidària de parlar en català, que és el meu idioma, sobretot a la televisió de Catalunya, fins que l'altre, en casa que no l'entengui, em digui, perdoni, m'ho pot dir en castellà. Aquesta és la qüestió. Això és el que regeix TV3. No, llavors, jo soc la primera que defensa això. Si l'altra persona parla en castellà, escolta'm, després podrem dir si les persones que tenen dificultats econòmiques han tingut vies per aprendre el català. Però és que fins i tot en aquests casos, precisament torno al mateix, amb la mentalitat d'esclau, quan estem dient que la gent nouvinguda no se l'ensenya prou el català, se'ns fa creure que això és xenòfob.
Això no té res a veure amb TV3, eh? No, però és que tu mateix has fet aquest tema. Estic parlant de les polítiques per mirar d'incloure i d'incorporar a la nostra forma de vida, la nostra cultura i la nostra forma de pensar, que no és la millor, és la que tenim, aquelles persones que tenen una altra. Precisament, però tu estàs parlant d'una cosa que és general, no de TV3. Un país que està molt més avançat, suposo que no em corregiràs, o espero que no, i si no, tens una altra opinió, que està molt més avançat que nosaltres en aquesta matèria és el País Basc. El País Basc tenen dos canals, un íntegrament en basc i un altre no íntegrament en basc. No sé si és el millor exemple a posar. Ah, no? Diables maleïts. No. O sigui, el País Basc ara, que és el referent, diguem-ne, com a capdavanters... El País Basc és un referent en quant a ús de la llengua euskera? Sí? Ah, no? De veritat? Sí, tots els bascos utilitzen el basc com a llengua. No facis trampa. Jo t'estic dient, el govern basc és un govern que no defensa els bascos, lo basc, l'euskera... Entraríem en un debat molt gran. Deixem la discussió aquí. Per què hem de deixar la discussió? Si m'estàs dient que els governs del PNB no defensen el sentiment més patriòtic que hi ha, que està a l'ADN de la gent, que és la llengua, això és el que sempre confonem. I allà tenen un canal només en basc i un altre canal que no és només en basc. I són superbascos i superindependentistes. De sentiment patriòtic. Però saben perfectament que n'hi ha gent al País Basc que també parla castellà. I com que això és així... El sentiment patriòtic sempre neix del sentiment d'inferioritat. I aquí està la qüestió. El sentiment patriòtic neix del sentiment de xenofòbia. Mira. Els nostres i els altres. No, Carles, no va així. Aquí a Catalunya, i això passa en el País Basc, el que passa és que el País Basc tenen la diferència i que ells tenen la clau de la caixa. Però això és un altre debat que podríem començar. No. Estem parlant de sentiment patriòtic, no de quartos. És que jo no he parlat de sentiment patriòtic en cap moment, l'has fet tu. Llavors, en el moment en el qual tu has d'apel·lar als sentiments és perquè no tens altra cosa a apel·lar. Això és el que jo critico dels partits independentistes i dels partits catalanistes històrics. Quan tu no pots apel·lar a ser un país normal, has d'apel·lar als sentiments i al simbolisme, que és el que estem veient ara mateix. Però no te'n vagis. No, aquest és el moll de l'os. Jo no me n'aniré al teu debat absurd. Aquesta televisió no és una televisió menys catalana perquè surtin puntualment uns senyors parlant anglès o castellà. No. Sí que és una televisió que defensa menys la cultura catalana, s'utilitza menys el català. Deixem aquí per uns moments, anem a les reaccions que hi ha hagut a les xarxes, que són moltes. El Josep Maria Martí Rigau, que també hi vol dir la seva, però si us sembla podem sentir primer totes aquestes reaccions i després en Josep Maria també hi diu la seva. Sheila. Doncs sí, Helena, perquè Déu-n'hi-do, avui l'exercici de fer un resum de pràcticament totes les opinions ha estat molt complicat. Per què? Doncs perquè podríem dir que avui el Twitter cridava, crits de totes bandes, totes les opinions possibles, però començarem amb els protagonistes, aquells els de la sèrie que els hi ha afectat i que els hi ha agafat tota aquesta polèmica de manera, podríem dir, inesperada. Comencem amb les piulades que feia Dani Amor, que és el creador d'aquesta sèrie i guionista. Diu, m'he sentit la persona més odiada de Catalunya. Ha estat guapíssim. Ara què faig sense que m'insulteu? Diu, de guionista a genocida en un dia. I acabava amb aquest efecte Streisand, recordem-ho, que és allò que al final el que generes és que es parli molt de tu i que et converteixis, podríem dir, en famós, en aquest sentit, aquesta sèrie que tothom en parla. Què deia? Què diuen els professionals? Doncs anem a veure el que deia una de les guionistes de la sèrie, Charlie Pi, que s'excusava, al final donava explicacions per al gran nombre d'atacs que han rebut totes aquestes persones. Diu que no és culpa de la sèrie drama que a TV3 hi hagi coses no exclusivament en català, que nosaltres ho vam fer per Televisió Espanyola, que TV3 ara no pot produir i ha fet el que ha pogut per emetre coses noves i que és el que hi ha, però que culpa nostra, deia, no és. Veiem el que deia l'actor, per exemple, Biel Duran, que podríem dir que li sembla bé aquesta dualitat del castellà i el català. En la ficció diu, el que sap més greu de tots aquests crítics amb la presència del castellà drama és que per alguns la televisió pública de Catalunya només té una sola missió, un sol encàrrec, un sol públic, un sol poble. I ara anem a l'altra banda, una actriu que precisament el que no li agrada és que s'excusi en què s'està mostrant la realitat. Per què? Doncs diu el següent. Diu, l'única cosa que vull dir és que l'argument de com es fa a la vida real, en ficció, és absurd. Si voleu realitat, aleshores els actors diu que haurien de passar la meitat dels capítols dormint o fent la bugada o aquesta cua al súper i cagant mentre discutim per Twitter. Fins aquí els professionals. Però què passa? Precisament estàvem escoltant abans les declaracions de la consellera de Cultura. Què ha provocat això? Doncs també piulades d'alguns polítics. Fixeu-vos en què deia Sònia Sierra, que deia Televisió Espanyola emet drama
posava el 70% en català, 30% en espanyol, i no hi ha cap problema a Espanya. En canvi, TV3 emet drama i es converteix en un ídem del nacionalisme desatado, y la consejera de Cultura diciendo que le ha dado un toque de atención a TV3. Doncs bé, també ha arribat a les institucions, algunes institucions com per exemple Plataforma per la Llengua, que el que feia primer explicava que naixia aquesta sèrie, però després el que deia és, diu, la TV3 va néixer amb l'objectiu principal de contribuir a la normalització lingüística i cultural. És la responsable d'assegurar aquest objectiu fundacional. Aleshores, en la següent piulada el que feia és que demanava a la Corporació Catalana fins quan continuareu impulsant la política de castellanització de la televisió catalana que mostreu emetent aquesta sèrie i en entrevistes, comentaris i talls on es prescindeix del català. Fins quan aquesta política contrària als objectius fundacionals? Rectificareu? Es preguntava. I ara anem a més reaccions, per exemple, de periodistes, de guionistes, d'algun productor. Fixeu-vos, Àlex Gutiérrez, per exemple, és el cap de mèdia, podríem dir, de l'Ara, i que també col·labora a Catalunya Ràdio, i era contundent, diu, TV3 ha de promoure l'ús del català. Drama ho fa. I què deia, per exemple, el guionista i director de Cracòvia, que es feia una pregunta, deia, Cracòvia era la meitat en castellà i ningú en va fer cap drama. Suposo que el castellà de Messi no ofèn. I acabem amb una piulada que ens va bé també per fer una reflexió de tot plegat, perquè de seguida veurem un vídeo que està sent també força viral a les xarxes i que està relacionat al final amb tot plegat. Diu, a qui se li acut voler reflectir la pluralitat lingüística al Senat quan tothom sap que per això ja està TV3, i recollir aquest moment que de seguida veurem que això és el que passava ahir al Senat. Fixeu-vos. Senador Barreiro, permítame que me dirija en galego. Grazas pola pregunta. Vostede sabe que carezo de competencias no Ministerio de Traballo e Economía Social para afrontar a crise industrial de Alcoa. Con todo, como a pregunta que me formula é estrictamente persoal... Disculpe, no está prevista... Voy a parar el tiempo. Disculpe que le interrumpa. No está prevista la intervención en lenguas distintas del castellano, salvo en las mociones. De acuerdo. Le ruego que, por favor, cumplamos el reglamento. Sí, sin problema. Doncs unes imatges també molt comentades amb aquest no està prevista l'uso d'altres llengües. I acabem, Helena, si em deixes, amb una piulada que estarem pendents perquè potser demà també hem de parlar d'això. És una piulada que està relacionat també amb tot plegat en ficció, amb llengua, amb pressupost, que fa la Sílvia Bell, que diu aquest vespre traurem el vídeo amb el hashtag, que és l'etiqueta, salvem la ficció amb aquesta fotografia. Així doncs sembla que aquest vespre tindrem algun vídeo d'aquestes ficcions que s'estan deixant de fer, pressupostos, tot plegat. Estarem alerta perquè també segurament hi haurà piulades i reaccions. Amb aquesta reivindicació que demà també tractarem. Gràcies, Sheila. S'acaba d'afegir també a l'escriptor i periodista Vicenç Villatoro, que avui el tenim amb nosaltres per parlar del llibre que ha publicat en Josep Rull, Un dia d'octubre i dos poemes, quan l'esperança venç la por. I de seguida entrarem en matèria. Vicenç, moltíssimes gràcies per ser-hi, però ja he demanat si en Vicenç havia arribat i volia entrar en aquesta sobretaula lingüística també, en tant que vas treballar a TV3 i que, a més, vas ser president de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió durant un parell d'anys llargs. I, per tant, entenc que aquesta polèmica també la vas viure... M'enganxa per tot arreu, perquè, diguem-ne, vaig ser el director general d'aquesta casa, de la corporació, era redactor de Societat i Cultura quan va començar TV3 i, per tant, això dels objectius fundacionals ja molt clar. Ho tens molt clar. Doncs ens agradarà molt sentir la teva opinió també. I hi ha una tercera cosa que, si em permets, començo per aquí, que és un tercer barret, o si vols el primer, fins i tot per ordre cronològic, que és el d'escriptor i el de guionista. Molt bé. Per mi la polèmica de drama, que no he vist, va començar abans de la consellera, que és quan algú va dir ostres, i ara hora? TV3 ha descobert que a Catalunya també es parla castellà. Que era una manera de dir, no ho havia descobert fins ara. És a dir, fins ara ho estava fent malament i ara, finalment, han vist la llum i ara ho fan bé. Em va sorprendre perquè, com a guionista i com a novel·lista, sé una cosa que sap tothom, que és que l'opció de llengua d'una obra narrativa no ve de la veritat, sinó de la convenció. Que no és... Hi ha formes bones perquè són veritat i formes dolentes perquè són mentida. Tot és mentida, tot és convenció, tot és pactat. Si féssim obres de teatre i sèries de televisió i pel·lícules com es parla en l'autobús, no les miraria ningú. Però si poséssim una sèrie enmig de l'autobús, tothom diria, aquests tios s'han tornat, que raro que parlen. I ho dic
perquè històricament, i això va una mica a favor de les teves tesis, crec que altres coses potser no. Històricament, per exemple, hi ha hagut una molt bona novel·lística en castellà que passa a Catalunya on no surt ni una paraula de català. Però autors boníssims, que a mi m'agraden molt. Podríem dir noms, algun s'ha mort relativament fa poc. Boníssims. Però no surt ni una paraula de català. No passa res, és una convenció, ells han volgut fer això, tan convenció és aquesta com l'altra. Segismundo, príncipe de Polònia, diu «Ai, mísero de mi, ai, infelice, haz purar cielos, pretendo ja que me tratáis así», però no ho diu en polonès, ho diu en castellà. I no diu «Home, no, això és mentida, que tu parlaria polonès», no. I Juan Mercè fent parlar català només als burgesos, per exemple. Exacte. Segona part d'això. I després parlant dels delinqüents. He llegit un titular. Només parlen en castellà a TV3 els xorissos, les putes i els policies. Dic, hosti, doncs hi ha novel·les molt bones i que jo no critico gens, que només parlen en català els empresaris. Dic, hosti, doncs la meva àvia, que era ordidora, parlava català. I el meu avi, que era manyà, parlava català. I mon pare, que és cordobès, parla català. Per tant, la legitimitat de l'opció de llengua no ve de la realitat, és un pacte. Canvio de barret? Molt bé. Puc? Canvia de barret, i tant que sí. Segon. Jo crec que de vegades s'analitza la llengua de TV3 i TV3 en general com si estigués sol al món, no? Com si allà mig hi hagués TV3 enmig del descampat. Diguem-ne com si tu, quan engeguessis la tele, veiessis TV3, automàticament, no poguessis canviar mai de canal, no n'hi hagués cap altre. Si només hi hagués TV3, un argument que deies tu abans, el compraria. TV3 hauria de reflectir al màxim com és la societat catalana perquè és l'única televisió de Catalunya. Però no només hi ha TV3. Per què va néixer TV3? Perquè en un moment determinat es va dir hem de garantir que hi hagi continguts en català de qualitat, plurals i diversos en el món audiovisual. Per què no ho vam dir que s'ha de garantir que està? Perquè ja hi eren. Perquè ja hi eren, per tant, no calia garantir el que ja hi era, calia garantir el que no hi era. I això va passar fa 20 anys més que ara, però passa encara ara. El tema no és quan castellà hi ha TV3 i quan català hi ha TV3. El tema és quanta oferta en català i en castellà rep el ciutadà de Catalunya. I l'actor públic el que fa és corregir el que creu que no està bé. Hi ha un desequilibri. El desequilibri, però en televisió, en banca i en indústria. Quan actua el sector públic no és sobre el buit. El Pravda sí, que actua sobre el buit, però nosaltres no actuem sobre el buit, actuem sobre una ciutat on hi ha coses que totes soles provoquen un desequilibri. Si tu vols la igualtat, avui encara, tu ho deies, si estic d'acord, necessites protegir el minoritari. Estem d'acord en que avui, en audiovisual, el català és el petit i el castellà és el gran. És molt raro demanar al petit que li doni coses al gran. És més normal demanar al gran que li doni coses al petit. Totalment d'acord. Hi havia una tercera branca de la teva exposició? Bueno, aquesta ja... Molt bé, m'agradaria fer-li una pregunta. Molt bé, i tant. Que a més has estat proper també al món polític i ara ens explicaràs sobre el llibre sobre Josep Rull, però la qüestió és per què... Bueno, parteixo, evidentment, d'una premissa que potser no comparteixes, però jo ara mateix em sento totalment desprotegida dels polítics que tenim en el Parlament perquè uns diuen precisament que apel·lar el que estàvem dient, a la protecció del català perquè ja hi ha molt de més mercat en castellà, sembla que ens estan retratant com si fossin uns intransigents, que és una cosa que a tot país del món volen una televisió pública o uns mitjans públics, parlar al Senat en el seu idioma. Jo em pregunto per què se sobreentén que aspirar a aquesta situació de màxims és excessiu. I jo parteixo, no sé si comparteixes, jo parteixo de la premissa que és un capital polític que després fan servir per fer promeses electorals i guanyar eleccions. És a dir, si tu no pots anar a Madrid a dir torna'm les competències, torna'm el català, torna'm a l'aeroport, torna'm al port de Barcelona, torna'm les inversions, no hi ha res més. Jo discrepo totalment d'aquesta segona part, però no és gens de la primera. Permetem una anècdota real, que me la va explicar el Josep Cuní en una tertúlia, quan hi anava. Que em deia, ostres, ahir vaig anar a comprar el periòdico i el senyor davant demanava el periòdico. I el quiosquer li diu,
com el vol, normal o en català? Normal o en català? Ja està tot dit. Jo crec que és fonamentalment això, que és el que anomenem a vegades nacionalisme banal. El mateix quan ho fan uns és normal i el mateix quan ho fan uns altres és polític. És una dèria. És a dir, jo recordo, això, el 84, quan començava amb TV3, i, ostres, em trobo una senyora que em diu que raro que se'n fa sentir John Wayne parlar en català. Dius, clar, parlava castellà tota la vida, ja se sap, allò. I el John Wayne i el Jerónimo també parlava. No, vull dir, hi ha coses que són percebudes com a normals i coses que només són percebudes com a dèries polítiques. Per això, el novel·lista que fa molt bé una novel·la que passa a tota persona i no hi ha una paraula en castellà, ni ningú li diu, ostres, tu què has fet? No és la veritat, això. Mentre que quan ho fa una sèrie de TV3, diu, ostres, aquests tios estan forçant la realitat. Jo crec que la feblesa és aquesta, normal o en català. A les sèries de ficció de TV3, també volem mirar una mica enrere, majoritàriament s'ha combinat el català i el castellà per intentar reflectir la realitat lingüística del país. I n'hem volgut recollir alguns exemples per després també continuar aquest debat. Encara no havíem sentit en Josep Maria Martí Rigau. Escucha, Noé, que yo no quiero que tú pienses que yo me meto donde no me llaman, pero que sepa que si va un poco apretar, tu padre y yo nos ofrecemos a cuidar del niño. Y al Miquel lo dejas tranquilo. Vale, mamá. Sergi, no hay más almendras, ¿qué hago? Pues de les que hi hagi ja faré la comanda. Quedan 4 almendras, ¿eh? Doncs si n'hi ha 4, em poses 4. Ok, pero si el plato queda mal, después no me decís nada. Porque una picada de almendras con 4 almendras es una picada de mierda, tío. El Oscar ya es todo un hombre hecho y derecho. No sabes la suerte que tiene. Cuando estuve tan mal, si no hubiera sido por tus hijos, no lo hubiera superado. Mamá, cuando supiste que estaba esperando a Antonio, ¿qué fue lo primero que te pasó por la cabeza? Anda, pues no sé. ¿Qué pensaste? Bueno, tuve una alegría muy grande. Pensé que era un regalo de Dios, porque el niño vino enseguida. ¡Qué maravilla de museo! ¿No os parece? En la sala de Velázquez he visto a la Maciel y en la de Goya a una que se parecía a la Lagunilla, pero no era. Óscar, ¿cómo puedes ver? ¡Ay, nena! Abriendo mucho los ojos y fijándome mucho. Voy a ir sin rodeos. La situación es clara y confirma lo que habíamos imaginado. Se han detectado anomalías en el semen, además de una cantidad de espermatozoides muy inferior a la normal. El semen no es apto para fecundar. I per cert, que d'aquesta polèmica avui n'ha parlat el director d'aquesta casa, Vicent Sanchis, ha parlat en relació també amb el problema de finançament que hi ha en paral·lel, o que va en paral·lel també aquesta qüestió que avui és polèmica. Deia. Un dels problemes de fons més importants és que si nosaltres passem sèries d'altres televisions també és perquè no en tenim de pròpies. I perquè no tenim diners per fer-les? Exacte. I no en tenim de pròpies... Algú deia ahir, aquest és l'autèntic drama de TV3. Aquest no és que sigui l'autèntic drama, però és el drama de fons. Perquè jo, si tinguérem diners per fer sèries, segurament continuaria intercanviant. No crec que hi hagi res més important per la vitalitat del català que A. i que IB3 traguen sèries de Televisió de Catalunya i que Televisió de Catalunya meta sèries d'aquestes dues televisions. Bé, doncs hem recollit prou elements, opinions. Josep Maria Martí Rigau, també volíem sentir la teva. Ara veig que treus la llengua en plan, per fi em donen la paraula. Has acumulat temps, Josep Maria. De tota manera, em xivaven ara que tu vas estar en aquell primer moment de TV3, tu eres present al plató quan en Joan Pera va dir allò de benvinguts a Televisió de Catalunya. Sí. Efectivament, amb un compte enrere i una emoció, i, a més, recordant, amb el Vicent Villatoro ens trobàvem en aquells anys els passadissos escassos de TV3. Tal com va ser aquella primera emissió, realment, si ara ho penses, amb l'experiència que tenim acumulat, dius, és impossible, perquè la televisió no estava on és ara, era uns baixos i un parell de despatxos llogats més amunt, a la cantonada de Diagonal amb carrer Numància. Hi havia la Pandown a la part de davant de la Diagonal. I realment un plató petit, s'emetia amb una mòbil que estava aparcada a la Diagonal, una cosa que no és possible. Doncs mira, sí, va ser possible, i això va passar al 83, si mal no recordo, i l'11 de setembre, amb un Barça Osasuna i una pel·lícula de Toulouse, que era en català, evidentment. I realment han passat moltes coses i jo crec que Déu-n'hi-do el background i la trajectòria que ha fet TV3 en el decurs de tants anys
i que ha complert els 3 mandats, perquè hi ha un mandat que no se n'ha parlat i que per mi és molt important i que Vicenç Villatoro segur que recordarà. O sigui, el mandat fundacional era normalització del català, fomentar l'ús social del català i col·laborar activament en la dinamització del sector audiovisual de Catalunya, que això és molt important. I, per exemple, crec que la sèrie Drama, i ara parlaré del tema lingüístic, però la sèrie Drama col·labora en la dinamització del sector audiovisual català. Per cert, parèntesi, quina gran campanya, no sé si positiva o negativa, però quina gran campanya de publicitat i de màrqueting que té aquesta sèrie. Bé, m'agradaria molt parlar 3 de coses el més ràpid possible. Jo crec que el gran triomf col·lectiu i per la normalització lingüística seria que tot això no creés una gran polèmica. Això no és nou. Recordareu, Vicenç segur, que va haver-hi fa molts anys una polèmica quan TV3 va decidir doblar Cantinflas, aquell còmic mexicà. Esclar, Cantinflas, al final va haver-hi intents i al final es va deixar alguna pel·lícula de Cantinflas en l'idioma original, que no era ni el castellà de Castella, era el mexicà de Cantinflas. Jo crec que al 100% buscar la puresa en tot això és molt complicat, perquè mireu, als col·legis, tu vas a qualsevol escola de Catalunya i allà hi ha la normalització lingüística que ha funcionat i funciona prou bé, la immersió, la llengua vehicular és el català, però quan els nens surten al pati o surten a fora i juguen i prenen i els van a buscar, parlen entre ells en català, en castellà, en mandarín, en àrab, en burgú, en qualsevol idioma. I això és una realitat social. Amb això ara, si em permeteu, una al·lusió a la meva amiga Pilar i una al meu amic Carles. Amb el Carles coincideixo totalment que és la realitat. Hi ha una realitat social a Catalunya que no podem defugir d'ella. Tots coneixem, jo sí, i segur que tothom, coneixem grups d'amics, parelles, matrimonis de molts anys, que es van conèixer parlant castellà, entre ells parlen en castellà i quan estan sopant o celebrant una revetlla, amb un grup, tots dos parlen i s'expressen perfectament en català. O germans, o cunyats, és que això, Mossos d'Esquadra, és que és absolutament una realitat social que tenim en aquests moments. Però aleshores, i ara ve la meva coincidència amb la Pilar, evidentment no som un país normal, no ens deixen fer cap progrés per tenir més personalitat jurídica, cultural, lingüística, etc., no ens deixen, i quan hi ha algun intent, cíclicament a la història de Catalunya dels últims 300 anys, hi ha algun intent, llavors venen no judicis, escarnis, com el judici del procés de no fa gaire. Una cosa sí que et voldria dir, Pilar, has afirmat que en totes les televisions públiques internacionals, o la immensa majoria, es fan en els seus idiomes. Home, a la producció pròpia i els informatius sí, però, per exemple, els països nòrdics, Portugal, Polònia, Txèquia, Holanda, aquí les pel·lícules i les sèries són versions originals subtitulades. Que ja m'agradaria a mi, això per Catalunya, perquè crec que és un gran dèficit. I finalment, per acabar, home, li exigim, col·lectivament, a TV3 el que a qui hauríem més d'exigir, que són els polítics, perdona Vicenç, perquè això va una mica per tu, perquè també va ser diputat, és un altre barret dels molts que has portat a la vida, i, escolta, ja es va parlar, a la primera legislatura, l'any 1980, Jordi Pujol, la primera presidència, ja es va parlar en castellà, però van ser 2 anècdotes, Cipriano García, del PSUV, i José Acosta Sánchez, del Partit Andalusista. Van ser anècdotes. Després hem d'anar ja cap a l'any 96, el segle passat, que un diputat del PP, Julio Ariza, va parlar en castellà i va haver-hi els diputats d'Esquerra Republicana, no eren tants com ara, però es van aixecar i se'n van anar, alguns de Convergència i Unió també, i realment al final va haver de canviar l'idioma, però ja va articular un petit discurs. I és a partir de l'Estatut, de la discussió de l'Estatut, que Manuela de Madre fa un discurs l'any 2003-2004 en castellà, mig en català i mig en castellà, i a continuació, 2 anys després, ja hi ha les eleccions on entra Ciutadans i aquí ja es va acabar, perquè llavors el José Domingo, l'Antonio Robles i l'Albert Rivera ho fan ja pràcticament, no tot, però bastant en castellà. El Partit Popular, per no quedar-se enrere, amb Alberto Fernández Díaz i altres diputats i diputades com Carina Mejías, continuen i a partir de llavors cada vegada
s'ha anat a més, i en aquests moments tothom dona, o molta gent dona per normal, doncs que pugi, com avui, Lorena Roldán, que crec que la tindrem aquí, i ja ho faci tot en castellà, etc. O sigui que exigència sí, però en els líders polítics, que per això els volem, també els hi hauríem d'exigir. Però ara que en diferents torns de paraula s'ha parlat d'aquesta discriminació en positiu del català i més a TV3, tu parlaves, Josep Maria, de l'ús polític i social del català en aquests moments. Si féssim el paral·lelisme amb candidats que es presenten a les eleccions, quan parlem de la popularitat dels candidats, la popularitat de la llengua en aquests moments, quina creieu que és? Creieu que és una llengua que en aquests moments té la popularitat que mereix l'esforç que s'ha fet durant molts anys, per exemple, amb l'escolarització en català, per exemple, amb TV3, amb la televisió pública de Catalunya, a nivell de carrer, a nivell de patis d'escola, això en aquests moments, la salut del català, creieu que està... Estàs dient molts escenaris diferents. Molts. No són els mateixos, és a dir, que la immersió lingüística és un èxit ara mateix és mentida. O sigui, ens hem posat el barret de que ens hem plantat en que la immersió és un èxit perquè tenim por que se'ns tregui la immersió. No ens atrevim a dir, i jo això ho puc asseverar perquè estic fent una transcripció d'un estudi universitari a les aules catalanes, que el nivell de català és lamentable. I el nivell del català dels professors és lamentable. Els professors parlen meitat en català, meitat en castellà. Aleshores, la immersió lingüística no és un èxit. Que tenim por que si posem a debat que no és un èxit, ens treguin el poc que hem aconseguit, poc o molt, no sé, la història no té contrafactual, no pots tirar enrere i tornar-ho a provar, no? Però és un risc que et surti, que si obres el meló, et surtin tots els mariachis de Ciutadans dient que ja que obrim el meló de la immersió, ens carreguem la immersió. Sí, hi ha aquest perill. O tot el contrari. O que s'hagi de reforçar. És que precisament, torno al mateix, o sigui, si tu no ets capaç de protegir una idea genuïna que tinguis i el que fas és renunciar d'entrada perquè tens por que te la treguin, mai faràs res de bo. Això no passa a cap país. La immersió ara mateix no està sent un èxit. No només és als patis de l'escola, sinó que també és dins de les aules. Ara, el prestigi que té, evidentment, no només el marquen les escoles. És a dir, també és una cosa voluntària. La realitat social de la llengua. Però estem veient els nostres polítics que passa això al Senat i aquesta senadora era de Podemos. Però que digui, no hi problema, senyoria. Sí, sí, hi problema, senyoria. Sí, és la meva llengua. O sigui, m'està dient que no puc utilitzar la meva llengua quan el gallec s'entén perfectament. O sigui, és que qui no entengui el gallec té un problema cognitiu. La immersió lingüística està funcionant estupendament bé. No és veritat, i t'ho puc dir, ja et dic, vés-te'n a les aules, és mentida, és un mantra perquè no toquem la immersió. La immersió no funciona. La meva filla de 15 anys, de les 9 assignatures, 8 les faci en català i una les fa en castellà. No es tracta d'en quina llengua fas les assignatures. Es tracta de com acabes parlant en català. Parlant en aquest sentit, és a dir, m'estan dient ara des de la redacció que hi ha espectadors que estan dient que a la universitat, per exemple, quan hi ha una persona, un estudiant, que diu que no entén el català, ràpidament el professor passa al castellà. Perquè hi ha una síndrome d'Estocolm, perquè tenim ment de colonitzat, perquè estem en un país ocupat i ja fa vergonya dir-ho. És el niu, és el bressol de la sabidoria i és una sabidoria globalitzada. I és molt bo que a les nostres universitats vinguin alumnes d'arreu del món. I aprenguin el català, no passa res. Per suposat. Per exemple, el Messi. No, el Messi per mi... No, al revés. Per mi el Messi és una ofensa. És una ofensa que aquest senyor porta... No, és una ofensa que no parli en català amb tots els anys que porta aquí. No, és que no, qui ha dit que li perdonem al Messi? No parla una paraula en castellà després de tots els anys que porta aquí. És una vergonya. És una vergonya. Estem dient el mateix o no? A mi me fa No, clar, francament. El que vull és que foti gols. Tu has fet una pregunta. I a Franco li deien que només volíem que fes pantans, perquè total, perquè tenir drets... Quina és la salut del català? La salut del català en aquests moments. En la mesura que Catalunya forma part d'un estat, d'un continent, d'un planeta, on tot està globalitzat, les comunicacions, el cinema, el mass media, l'espectacle, les arts, la cultura, ja no hi ha distàncies, ja no hi ha tabús. Des d'aquest punt de vista, és una llengua petita que lluita contra uns goliats enormes. No, mira, et dono un exemple. Dinamarca té els mateixos parlants que el català. Desapareixerà el danès? No ho sé, jo espero que no desapareixi el català. No, dic, el danès té els mateixos parlants. Deixa-la acabar, Pilar, i després vas tu i després el Vicenç. De tal forma que sí que crec que el català en aquests moments, per una qüestió estrictament conjuntural, no perquè aquí a Catalunya s'estiguin fent malament les coses per un problema de que la immersió lingüística és dolenta, que és meravellosa, ni perquè la classe política catalana parli millor o pitjor el català o els professors siguin... No,
per una qüestió conjuntural, estructural mundial, el català està en una situació que o el mimem o quedarà absolutament diluït, però és per aquesta qüestió. No és per aquesta qüestió. No és per una qüestió... Els danesos estan a la mateixa qüestió. Els youtubers danesos es passen a l'anglès, perquè és un mercat globalitzat, i la gent vol tenir seguidors i volen que els escoltin al Regne Unit i a l'Amèrica del Sud i a tot arreu, que sàpiguen en anglès. No es tracta d'això. Es tracta de que si no tens un estat que t'obligui a etiquetar en l'idioma, que t'obligui a tenir un servei d'atenció al client a l'idioma, que obligui a Netflix a fer la plataforma en el seu idioma, per molt que després tu puguis posar la versió original. És una diferència enorme. Per tant, a Catalunya, si no aspirem a això, evidentment que el català pot desaparèixer, però no és perquè estigui en una conjuntura global. Tothom està en una conjuntura global i ningú tem per la desaparició del danès. Molt bé. Vicenç? Ni jo per la desaparició del català. Bueno, d'acord. Ara punt i a part de la vostra discussió en paral·lel. Vicenç, ara sí. No, una cosa. Estem tots d'acord, suposo, amb això, que l'any 75 la situació lingüística del país era un desastre absolut i radical i veníem d'una cosa nefasta, molt bé. Ara posem-nos a l'any 75, o el 80, o el 82, dient, escolti, tu, ens diuen, arregleu això. Hosti, no és difícil fer polítiques pel coneixement d'una llengua. Perquè pots fer coses a l'escola, pots fer coses als mitjans de comunicació. És molt difícil fer polítiques per l'ús social. Per l'ús social espontani. És molt difícil. És a dir, la immersió i TV3 han triomfat o han fracassat. Han triomfat bastant, no del tot, però bastant en el coneixement i poc en l'ús. Però és que són eines que serveixen per ampliar el coneixement, però difícilment per ampliar l'ús. Què és el que et dona l'ús? Dues coses poden donar. I jo, que sóc més liberal, penso més una que l'altra. Una és l'Estat. Allò, un tio amb una gorra i un pal. I és veritat, que et pot dir etiqueta. I crec relativament poc, i per donar un exemple d'estar per casa, Andorra té un estat i té un problema de llengua. Vull dir que no n'hi ha prou amb l'Estat. Hi ha una altra cosa que per mi és fins i tot més important que l'Estat, que és l'actitud dels parlants, l'orgull dels parlants. Hem parlat d'això, sí. Per una empresa és tan important a l'hora d'etiquetar en català que ho digui una llei com que ho diguin els consumidors quan van al supermercat. I tant. Per tant, jo crec que tenim un dèficit en aquest sentit, un dèficit d'autoestima. Com fem per que ho diguin els consumidors? Doncs, per exemple, no canviant de llengua, és el que estàvem dient. Com motivem els consumidors perquè en comptes, parlant perfectament el català, en comptes d'adreçar-se a una benzinera o no sé què, en castellà, ho facin en català? Com ho fem? Perquè sabeu que a través de polítiques és molt difícil. No, però no només de polítiques, és a dir, com es fa? Doncs, per exemple, no dient-li xenòfob al que et parla en català. És a dir, és que m'estàs parlant en català quan tenim una llengua comuna que entenem tots dos. Bé, si tu entens el català, encara que tu em contestis en castellà, doncs perquè no el saps suficient, etc. Això ho he sentit al revés diverses vegades, eh? No. No, sí. El many sites triomfa en el món d'avui. Evidentment. Sí, això és el que fa Trump. Però no, els nostres i els altres. No, els nostres i els altres. Per començar és no avergonyint-te, creient-te que la teva llengua té exactament el mateix dret a ser parlada, a ser coneguda que la dels altres. I aquí tornem una altra vegada a la qüestió del i per què em parles en per exemple, al Senat. Perquè sí, total, si l'entenem tots al castellà, doncs no, si la senyora de Podemos hagués dit no, perdoni, aquesta és la meva llengua i a més és una llengua que a més s'entén. No és allò que digui anem corrents a buscar un traductor simultani. No. Doncs en el moment en el qual tu o un altre et plantis i diguis escolti'm, aquesta senyora té dret a parlar la seva llengua, potser fomentarem el seu